Amb aquesta foto de família s'ha posat el punt final a la presentació dels equips que conformen la secció de bàsquet del Reus Deportiu. Ni més ni menys que 243 jugadors federats, 45 nens de la base i una trentena de personalitats que formen part del cos tècnic roig i negre. El bàsquet al Reus triomfa, ningú en té cap dubte. Avui en dia el club té nens militant en totes les categories possibles. El bàsquet d'aquests dos últims anys o tres és una de les seccions més importants del club. Jo recordo quan nosaltres vam entrar fa 7 anys que només hi havia 40 fitxes i ara en tenim 240. El club ha demostrat amb xifres ser un gran propulsor de l'esport femení. Ara mateix els roig i negres disposen de 6 equips masculins i 9 femenins. L'esport base, com tot gran club, és la prioritat del carrer Gaudí. Nosaltres, mentre tinguem tota aquesta base en totes les categories, estem contents que els resultats siguin els que hagin de ser. No, tampoc no tenim un objectiu com pot ser el primer equip de hockey. No és professional, és molt diferent. Aquí nosaltres el que volem és que la gent senti el club, es diverteixi jugant i si es guanya la pista i se puja de categoria, millor. La propera iniciativa relacionada amb la secció de bàsquet serà el partit benèfic tradicional per la Marató de TV3, que enguany enfrontarà a músics i polítics reusencs el dia 2 de desembre.